Aquí comienza Nuestras Fallas, con Pepe Herrero. Estimats espectadors i oients de la 106.9 de la FM, benvinguts, benvinguts una setmana més a l'Espai Valencianista en Onda Fallida Televisió. Avui, en un programa dedicat a la política valenciana, si bé ja entrevistarem els partits Poble Democràtic, Unió, Renovació Política i Acció Nacionalista Valenciana, i estem a l'espera de realitzar la taula política valencianista, avui duguem el nostre programa a un dels partits valencians que també es troben actius actualment. Ens referim a Demòcrates Valencians. Ells ens demanaren vindre, pues, volien donar a conèixer el seu partit i els tenim així. En este cas, anem a saludar a els amics Josep Lluís i Diepal. Hola, Orepa. Molt bona estat. I Pep González. Molt bona estat també, benvingut. Ara passarem a l'entrevista i ens donareu a conèixer el vostre partit, d'acord? Però abans volem donar en este cas el pèsam per la mort, el falliment de Pasqual Martín Villalba, que fou un segon president del grup d'Acció Valencianista, i avui a les 8 de la vesprà en la parròquia Santa Maria de Jesús s'oferirà una missa en record d'ell. O sigui que donem des d'ací, tant de la plataforma valencianista com la nostra secció en Onda Fallera, el nostre pèsam i el nostre record per a ell. En este cas també tenim al meu costat el nostre gran amic, companyó de lluita, Ferran Gil. Ferran, molt bona vesprà. Què tal? Bona vesprà. Benvingut al teu espai, al nostre espai, valencianisme cultural. Així estem, preparats per a dir, bueno, pues coses de l'actualitat i coses no tan actuals, però que tenim que recordar. Correcte. Lo primer que jo voldria és, a banda de felicitar a totes les dolors, loles i lolites, perquè és el seu sant avui, com han fet en el programa anterior del Punt de Vista, pues sí que voldria també recordar que és la Mare de Dolors, la patrona dels poetes festius valencians. Entonces, ja que estan tots d'enhorabona, ja que no eren enhorabona, i ja hem dit el programa en el espai anterior, però bueno, que tots sàpien que avui se fan estos set dolors, no? en concret en una capelleta que hi ha en l'arquebisbat, i allí pues participaran Enrique Almero Sanón, Manolo Gardera Ramis, Ricard Folgado Bisbal, Donís Martín y Albizúa, María Jesús Covesito Ralba, Manuel García Miró y Elena Casa Yácer. I ja que estem tocant estos temes, perquè així també lògicament recordem cites valencianistes on poden anar a veure qualsevol, dir que l'AIBA mos envia també el boletí, o me l'envia, jo soc soci de la mateixa. I el més immediat és que en abril, el divendres dia 11 d'abril, que és avui, parla de la velada dels dolors, com ha dit jo, però el dilluns 14, este dilluns que ve, Àlex, n'hi ha una tertúlia, taller de prosa, que llegiran Aureli López i Manolo Casanya. Manolo Casanya, que és un articulista de les províncies, en un valencià perfectíssim, i vamos, és un home increïble a l'hora de recordar-nos coses antigues, no? Natural de Montcà i ho sap tot al voltant dels pobles de metropolitans de València, i que està a la Fira del Llibre dels Vivers, on se poden comprar llibres en València també. Pareix mentira, però sí, se poden comprar en València, Sí. I te vull dir també, no puc evitar fer menció avui i felicitar al nostre equip més representatiu, el València Club de Futbol, perquè ahir va fer una, bueno, jo crec que una cosa d'estes que se fa molt de quant en quant, va remuntar un resultat molt advers, i el que tenen que fer és donar-se compte de que si juguen sempre d'intensitat podrien fer més coses, i de pas que prengueren exemple de València Bàsquet, que estos sí que juguen sempre d'intensitat i ahí estan en la final d'Europa, i nosaltres si guanyem al Sevilla també ho estarem si no passa res. I per acabar, dos recordatoris. Uno, que no m'agrada un pèl, tot el rebombori que cada vegada més se li està donant a les trobades. Avui un dels diaris de valencians
pues portava un extra de les trobades de moltes pàgines en fotografies de tot tipus. I jo, xicament, torno a repetir el que vaig dir la setmana passada, que siguin valents i que diguin que són trobades de la llengua catalana i que no enganyen. Entonces aniria molt, molt, però que molt menys gent, moltíssima menys. Estic segur que si digueren això en els col·legis, els pares frenarien un poc més els xiquets, però com s'enganyen i se pensen que és una cosa que no és. I per altra banda, aquests senyorets de estar en el govern que ens enganyen dient sí, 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 això farem perquè ho lleven, això l'Acadèmia de la Llengua ho llevarà, rectificarà, continua sense rectificar. No, no, si ja ho diguen en ells, que s'excel·le l'assumpte, però que tinguin en contra aquests senyors, que jo no sé si s'excel·larà, però així ho tenim molt calent. Servidor té aquest tema molt calent i va donar la vara i tots els problemes vaig a dir-ho, tots els problemes vaig a dir-ho. I crec que en el recolzament del senyor responsable del programa, perquè això no se pot oblidar. No, no, està claríssim. Vale, ho tenim clar? És la canya, el senyor Ferran Gil és la canya. Si no és per ell... Mole, mole, pues amics, Ferran, en el teu... pues, anem a passar a saludar el teu permís. Tu eres així, el que domines i manes i... Efectivament, com ja hem dit abans, venen de Demòcrates Valencians, Josep Lluís i Diepal i Pep González, d'acord? Molt bona vesprada de nou, amics. Benvinguts a la vostra casa, a la Fallera Televisió. Un plaer i un honor tindre vos així amb tots nosaltres. Amics, quan i per què naix Demòcrates Valencians? Bueno, pues Demòcrates Valencians naix solament fa un any a raïs d'unes reunions que tenien gent de València, de que venia, gent del centre organisme, valencianista, gent que buscava donar un punt diferent a el que s'havia fet abans. A partir d'ahí n'hi ha unes conversacions, n'hi ha unes reunions i plantegem una opció política que es definia com a centre valencianista, era el, proposta per un centre valencianista, vale? Varen fer aquesta proposta, varen veure que va tenir molt bona acollida dins els sectors que nosaltres buscàvem, de sectors empresarials i sectors econòmics més que culturals, i arrasí, pues, ja començàvem a ficar en marxa el nom de Demòcrates Valencians. En este cas, en quina ideologia podrem dir que ens sentim més identificats? En este cas, nacionalisme, regionalisme, autonomisme... Mira, lo guai, lo curiós que tenim de Demòcrates és que cabem tots els que tenim com a primer sentiment del valencianisme. Jo, per exemple, me considero nacionalista, però el meu partit no és nacionalista. Som autonomistes, és a dir, nosaltres volem primer que València comenci a tindre aquest puesto que se mereix per moltes coses, i malgrat que estem en unes regles de joc que ens impedeixen un tipus d'ideologia pues, un poc més radical i demés, el que vam decidir va ser pues, moderar-se en aquest discurs i començar a treballar en el que n'hi ha ara i procurar que València tinga un puesto preferent en totes les discussions que hem de tindre, bé a nivell nacional o bé a nivell europeu. Però sempre és el tema econòmic i cultural, però principalment una reactivació de lo que és l'economia valenciana i el sistema productiu propi de la comunitat valenciana, no? Entonces, pensant en que el dir nacionalistes ens impedia desenvolupar-nos molt, entonces anem a ser autonomistes. Acatarem allò que l'Estatut d'Autonomia ens pot otorgar. I en aquesta dinàmica en la que estem treballant. Però el nostre poble, Pep, José Luis, el poble valencià, el tema nacionalista, com que... Sí, no, cualla, no cualla, entonces, com que no cualla... No és un poble nacionalista que... No, no, no. A diferència de altres pobles com Catalunya, País Basc, i inclús altres pobles també tenen un sentiment més nacional. El poble valencià, Andalusia, les Canàries també tenen prou... Jo, perquè estan en una i... és una espera i està més apartats, però tenen un sentiment, no sé, el poble valencià cada volta té... Necessita començar a fer un treball més didàctic, és a dir, començar a que estaven còmodes en un partit en el que no tinguin inquiets perquè està la col·lectiva nacionalista i començar a treballar tots junts i que començar a treballar per València. He vist el sentiment de treball per València, per lo que és la cultura valenciana, per lo que és el treball en valencià, per lo que és el viure en clau valenciana. A partir d'ahí començar a fomentar aquest ciment del nacionalisme o lo que vinga, però no podem anar
ja, perquè ja portem 30 i pico anys pegant-se contra la mateixa paret i estem mirant que el sentiment nacionalista valencià no existís en València. Sí. Això n'hi ha que treballar-se-ho. O si existís, està dormit. Està no dormit, no. No. Més que dormir, no. És que no ha sabut captar la voluntat del poble. La gent en València no vol històries independentistes. Per exemple, tenim ara. Estem tots mirant, estem tots tenint una separació de lo que està passant en Catalunya més que mai, quasi més que per la llengua, per lo que estan fent del tema independentista. Entonces la gent està, no vol aquest tipus d'estridències, vol gent que treballe, gent que treballe, que demostre amor per el valencià, per lo que és ser valencià. Després, més avant ja veurem si som nacionalistes i entrem, però almenys enroquem-se en esta defensa per lo nostre. Es que el problema que passa en València és que la gent pensa que relaciona nacionalisme con independentisme. Entonces, claro, son conceptes diferents, però la gent diu, ah, no, tu nacionalista, no, tu eres independentista, ja tu vols la separació d'Espanya, no sé, i la gent està equivocada. Hi ha que mentalitzar-la que el nacionalisme no té per què ser independentista. En este cas, Ferran, podes comentar? Bueno, jo és que voldria, però és una pregunta que tens per a fer-lo després, que és el tema... Sí, ara, pues acá... Però com vindrà després, claro. De totes maneres, jo sí que m'agradaria en aquest aspecte incidir, perquè sí que sé bueno, que hi hagi un poquet de, no sé, per dir-ho, la gent se despista un poc en respecte al rumbo del partit, així de clar. El partit com a opció nacionalista valenciana i Units per València no existís, pareix ser que s'ha refundit en este, però clar, la gent continua tenint un poquet de descontrol, de desubicació. El problema és de desubicació. Bueno, desubicació, desubicació, claro. Només teniu que preguntar, perquè la gent que venia de Units per València, jo era secretari d'organització d'Units per València, i ara soc secretari d'expansió de Demòcrates Valencians, mira si estem integrats o no estem integrats. És a dir, el partit naix com un partit més d'obediència. És que aquest tipus de frase a mi no m'agrada, no? Però bueno, un partit... Sí, però vamos, és que això se sobreentén. Un partit que diu demòcrata i valencià s'entén que és per els valencians. I s'acaba la qüestió. Si no, som valencianistes. Ara, en el tema de la llengua, que si acceptem una llengua o sentem una altra normativa. Mira, hem començat dient que nosaltres som autonomistes i volem agarrar el que diu l'Estatut d'Autonomia, perquè si tenim que agarrar-se a algo, ja que no tenim una carta magna del País Valencià ni Nació Valencià ni res, bueno, què és el més propet a això que tenim? L'Estatut d'Autonomia. El govern actual ha permitit el que ha permitit, però tenim una Acadèmia Valenciana de la Llengua. D'acord? Estarem d'acord o no estarem d'acord en ella? Això cadascú té la seva opinió. ¿Vale? Però nosaltres no podem deixar de dir que estem d'acord en el que diu una acadèmia que forma part del nostre estatut d'autonomia. Altra cosa és que en un moment determinat els partits valencianistes siguin prou intel·ligents com per a unir-nos o per a fer una política comú i arribem a les quotes de poder necessàries per canviar aquesta situació. Però fins entonces nosaltres no podem ser més que autonomistes en aquest aspecte i acatar el que l'estatut d'autonomia que estem peleant perquè que tinga més poder encara i tinga més competències, diga, perquè si a la primera de canvi ja comencen a dir no, això no mos agrada, hosti, no dones serietat. És a dir, jo podré estar d'acord o no d'acord. Jo, Pepe González té una opinió personal i se la reserva per Pepe González. Però Pepe González com a secretari d'expansió d'un partit que diu Demòcrata Valencià, d'esperit autonomista, només pot que acatar el que un govern que en aquest moment està governant baix el tema de l'autonomia ha dit. Després defendrem la meva opció o no la meva opció, però considerem que n'hi ha problemes ara mateix més importants que es tenen que combatir i el tema de la llengua tindre-lo ben clar per quan tinguem opció real a canviar-ho, pues ja parlar sobre el tema. Però de moment no podem fer altra cosa més que acatar-ho, com no sé si que hi ha. Però no estareu d'acord en que fins al moment us hagi costat aquesta Acadèmia Valenciana de la Llengua 50 milions d'euros. Home, això és el problema que té el PP. Digue'm, atenguen, vostè agarra una cosa i la fa. S'estan retallant servicis, sanitat... Sí, en això estic d'acord amb tu al 100%. A veure, en això estic d'acord amb tu al 100%. Jo, bueno, i José Luis, i tota la gent que es demogra, i tots els que així ens toca obrir el negoci tots els matins, i ens toca lluitar perquè vingui un client i que no se'n vagi, tenim d'acord que una bona gestió és primordial. Ara, que per culpa de la mala gestió que estan ara, hagin vist recortats els nostres drets, primer,
tant en l'econòmic com en lo social, com en lo sanitari i damunt en lo cultural, i que comencem a veure altra vegada, a veure mos relegats només a fiestes i saraos, i que el valencià només que se gaste com a pandereta, pues la veritat és que me toca molt la moral, i a tots que estem així. Ara, n'hi ha 5 punts dels que t'he dit jo ara, n'hi ha uno en el que els partits valencianistes divergim, però nosaltres tots estem d'acord. Mira, anem a ser intel·ligents en aquest aspecte, anem a ser un poc civilinos, no? Si me pesa la pressió, guardem-se ells en la recàmera del revòlver, ben guardadeta, i anem a disparar en els altres quatre, en la recuperació econòmica, cultural, social, els drets que tenim que s'han perdut, tornar a recuperar-los i pelear per ells. I quan tinguem la quota de poder necessària, aquella que ens permet canviar de manera efectiva tot el que està passant en el tema de la llengua, entonces deixar-lo en una taula i discutir-lo. I discutir-lo a fons. I quedar-se saciats. Vull dir, però hasta entonces, crec que és més important pelear per una recuperació econòmica dels valencians, tornar a fomentar la xicoteta i mitjana empresa, que és la que des de fa anys està donant riquea a este poble i a tots els que estan apegats a nosaltres, no ens equivoquem, i a tornar a convertir-nos en una comunitat digna de crèdit social i econòmic. Això és molt més important, crec que a moments ara, que discutir sobre si la ABL sí o ABL no. Jo crec que l'ABL és un moment, és algo que hem aconseguit els valencians dins de l'estatut d'autonomia. Altra cosa és el que ha fet el Partit Popular, que és completament diferent. No sé si, si vos conteste la, la pregunta, però això és un poc de punt de vista que nosaltres tenim. Però tornant abans a el que estàvem parlant sobre vosaltres com a partit, voleu el màxim autogovern per a València. Exacte. Que no és independència, claro, és que no estem ara en un moment de discutir sobre independència o no. Lo que estem exigint és que totes les competències que l'Estatut d'Autonomia i més ens reclamen les tenim que tindre nosaltres. No volem una duplicitat de governs. És a dir, o tenim diputacions o tenim conselleria. Lo que no pot ser és que la conselleria, que és en teoria el govern dels valencians, no tinga diners i n'hi ha que una diputació governar per un senyor que es pensa que és Napoleó i fa i desfà el que dona la gana i dona diners a qui vol i no vol. Atengan, seran del mateix partit, però vostès estan despreciant el govern dels valencians perquè la conselleria l'han deixat sense un duro. Jo vull que una conselleria que faci el mateix que fa la diputació, la diputació que desaparega, que s'aparte, que se'n vaja. I aquests diners que té la diputació, que vagi a la conselleria, i la conselleria que organitzi el que té que organitzar i que treballi, i que jo sigui orgullós i no, jo treballo per la Generalitat Valenciana. I això és el que busquem. Bé, jo, evidentment, en el tema lingüístic no estic d'acord amb vosaltres, en absolut. I això no vol dir que no ho respecte, no?, les discrepàncies. Jo crec que la pluralitat enriquís. Pluralitat ben entesa, no? I jo m'he convertit en la veu del poble. I el poble no accepta que un partit que ha sigut valencianista, que se passe a la normativa vigent, pues perquè hi ha que ser legal per dir-ho així, però resulta que de les dues normatives que se poden dir que hi ha del valencià, encara que per a mi n'hi ha una només, l'altre no és valencià, un sucedani, per a mi particularment, resulta que sempre cedim els mateixos. O sigui, de la banda d'ells no cedix ningú. Aquells tots seguixen el mateix rumbo, ojo, i no seguixen les normes de l'Acadèmia de Cultura, de l'Acadèmia Valenciana de no sé què, de no saber quina llengua, sinó que la endureixen cap al català, quan més millor, quan més millor. I resulta que dels poques partits nostres que defenem les normes de l'Acadèmia de Cultura Valenciana se despenxen alguns, en aquest cas com vosaltres o com opció en el seu dia, senyor Solvi, en acceptar les altres, que a això li costa, i ho sabeu de sobre, moltíssima baixa de militants, que jo els conec, que se donaran de baixa i puc donar-te noms. Entonces, és, per això dic, jo parlo en nom del poble, el poble això no ho entén, el poble de la part valencianista, evidentment, el de l'altra part li ve molt bé i ho entén perfectament, però el poble de la part valencianista això no ho entén. Ja, bueno, però... No sé què teniu que dir al respecte. No, però mira, t'ho explico, te torno a dir el meu punt de vista. A veure, quan un no se planteja una opció política en tots els aspectes que n'hi ha, vull dir, econòmic, social, sanitari, infraestructures, hi ha molts temes. Després està el tema de la llengua.
Matos temprant, tots aquests temes parlen el mateix idioma, valencià, l'idioma que a mi m'ensenyaren. Que no es paix en res el que m'ensenyaren a l'escola del xicotet. I ja començaven les històries. I ja començaven les mateixes divergències. Però també és de veres que des que soc xicotet, que estic mirant que el valencianista, el valencianisme, ben entès, com és el que estem així parlant nosaltres, ha pecat sempre de mostrar les seves cartes. Has anat molt valent, traguint el pit i diem, mos han pegat hòsties hasta en el carnet d'identitat. Siguen realistes, portem 30 i escaig anys rodant sempre la mateixa història. Molt bé, anem a canviar d'estratègia. És a dir, jo sóc molt valencianista. De fet, jo sóc un poble que es diu Montserrat, està així al costat real, Montroi, i crec que ahí som de tot menys sospitosos de ser de ninguna creència, no? Perquè... Però bueno, independentment d'això, és que com veiem que el tema de la llengua és molt sensible, per què no discutir sobre el tema de la llengua i discutir-lo a veu plena, però quan tinguem una quota de poder que pugui dir, molt bé, ara estem així valencians i ara se canvia i ara se defensa. Però jo hasta ara no puc desviar-me ni un àpice de tot el tema restant, que és el tema econòmic. El tema econòmic i social per a tots nosaltres és primordial. O sigui, que estic convençut, o sigui, m'imagino que quan vosaltres... Bueno, vosaltres, és que tampoc sé qui va decidir el tema este, perquè no m'ha quedat gens clar mai. Però quan el canvi de normativa, m'imagino que feu un estudi i penseu que és positiu per al partit i que evidentment lo negatiu que és que se'n vagin els militants se va a suplir en una entrada de A3 per l'apertura este i de més, no? M'imagino que feu un estudi i passa això, no? Molt simplement dit, però sí. Més o menys. Bueno, pues clar, si la gent pensa això, de la mateixa manera pot pensar que qualsevol altre tipus de simbologia, si pot aportar més gent al partit, també va variar el rumbo. Això simplificar massa el tema. Lo que podria pensar la gent. No, pues la gent, jo t'assegure, t'assegure jo. L'estatut d'autonomia, la carta. Mira, te ho explique. Una altra persona no sé què diria, però el que està així sentat, que és el que agarra el cotxe físicament, pum, agarra el cotxe, se'n va a un poble, a Castelló, concretament a Vinaròs. Ojo, Vinaròs, que té un riu que es diu Senia, que linda en Tarragona. I aquells homes parlen un valencià completament diferent al que parlen els que tenim en Crevillent, que està a l'altra punta de la unitat valenciana. I també tenim militants allà, i tenim un col·lectiu format. I tu els parles en ells i dices 10 punts, ¿vale? Treus 10 punts de treball, no? Perquè cada poble té la seva idiosincràsia, els seus problemes, i sempre està el mateix, el tema econòmic, no hi ha faena, mos han llevat, poc a poc mos han llevat tots els sectors laborals importants que hi havia així, com en el sud del calçat, en l'altre del textil, vas mirant tots els problemes, van pum, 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 i tots més o menys coordinem. Arriba el tema de la llengua, i jo te puc assegurar que l'únic lloc en el que tinc conflicte és en València Capital. Però, almenys... El d'Alacant, ojo, Alacant, sí. En lo que són és Alacant, que de tant en quant tenim problemes per el tema del nom, perquè jo no vull ser valencià, sóc alacantí. Però el tema de la llengua, vull que vegués l'ampli consens que n'hi ha en acceptar aquesta teoria i aquesta dinàmica que estem agarrant amb nosaltres. Perquè d'una reunió d'una horeta, que te passes 45 minuts parlant de la llengua, i només un quart d'hora parlant del tema del dèficit d'infraestructures, tant sanitàries com civils, com hídriques, que parles sobre el tema de totes les lleis que s'han fet a partir d'ara per llevar competències a les empreses valencianes i que vinguin empreses de Madrid, que és el problema que tenim, a fer obres i deixar-nos amosados en el cul a l'aire, sense poder cobrar-les, primer fent-les mal, i després sense poder cobrar-les quan toca, i quan es toques ja no cal que les cobres perquè t'has quedat un nivell duro, dius, anem a intentar invertir aquest tema, i la manera d'invertir-la nosaltres és acabar molt ràpidament. Miren, cavallers, actualment som estatutaris, sí, n'hi ha un estatut d'autonomia que diu això, i ja està. I te vaig dir una cosa, han passat d'estar en 4 o 6 pobles en un ISPE de València, que estaven molt contents i gent molt íntegra, a estar en 110 pobles en l'etat valenciana. Del sur més sur, que és Crevillent, que tenies que veure la il·lusió que te fan en un poble on tots se parlen en murciano i n'hi ha un grapat de locos, perquè aquí estan locos, i que defenen el partit, que estan supercontents de dir-se demòcrates valencians, com anar-te'n allà al Castelló, on està tot, allò sí que és territori comanxe, ahir dir-te valencià, allò és jugar-te la pell. Per què? Pues perquè n'hi ha un sentiment molt d'aplec, a més, si tu tens la llengua controlada, saps que allò allí, la llengua valenciana ni les nombres, perquè ells els nombres de Castelló aferrimes, i a més, ja no he continuat. Vull dir, te trobes gent molt il·lusionat en el programa de demòcrates, però tant en Vinaròs
comen Bechí, comen Torreblanca. Lo que está claro es que este tema, este tema mos, vamos, es una barrera, porque no anem a posar-se d'acord, vosaltres per una normativa o per una altra. Això, ahí no, estamos. I anem a intentar convèncer els uns als altres, però per lo menos m'imagine, per lo menos, no? Cosa que no fan a tres partits, que respectareu a que utilitzem l'altra normativa, que no mos direu que som analfabets. Així té vostè. No, per això vull preguntar-li-ho. No mos considereu analfabets, no? Jo soc militant de València, el Poble Democràtic Valencià, uso les normes del Puig, tant en el partit com fora del partit, i mai m'han posat problemes en... I de fet, els exigents del partit, a ningú veuràs que si l'obliga a canviar en la normativa. Hi ha llibertat. Home, claro. Mira, que es parli valencià, que sigui ruïn. Jo sóc el més analfabet del meu partit. Jo escric valencià i no sé en quines normes escric. Perquè sóc, perdoneu-me, però pues no, hi ha qui val per estudiar i hi ha qui no val. És a dir, jo valencià d'escola pues no m'entrava. Però teme, José Luis, jo li demano moltes vegades que m'ajudi a fer escrits, i hi ha molta gent que de la normativa, per exemple, el que és, tenim filòlegs de llengua catalana, vull dir que ahir no es pega ningú, i a l'hora d'escriure, segueixen cada un i tots respectem. És a dir, en el tema de valencià, tu parla i escriu en valencià. En la norma que tu siguis, escriu bé, en la teva normativa. Tant en una com en altra, però escriu, i parla, i expressa't, i pensa, i treballa. Ixa és la idea. Pep, Josep Lluís, al respecte, hem comentat abans que efectivament ja havíem passat per onda fallera els quatre partits valencianistes, que Poble, Renovació Política, Unió i Acció Nacionalista Valenciana. Si el tema de la llengua valenciana és el que separa, no? Perquè tot el demés ja ho dic que efectivament, un 95% compartiu idees, posicionaments, vull dir, si el tema de la llengua valenciana separa, seria capaç demòcrates valencians de cedir en el tema de la llengua i acceptar la Real Acadèmia de Cultura Valenciana per poder unir-vos a aquesta plataforma política valencianista que ja està conformada, vull dir, ara per les eleccions europees ja s'ha creat la unió d'aquests partits, vull dir, van a presentar-se en uno, no? Vosaltres vos vegeu capaços o que la gent acceptaria que anareu de la mà d'aquest partit? Nosaltres mos vegem, però parlem lo del cedir o no cedir. És que igual no cal cedir, igual no cal parlar-ho. Estos homes, les coses hem estat parlant últimament, ningú problema a parlar d'ell més vegades, tot és que faci falta... No parlar, no? Vull dir, sí, molts. Vull dir, i a més, alguns de Paule venen d'Units per València, amb molta gent d'ells, i a més, que, vamos, que no és que se tirem punxes, sinó que estem cada un en la seva lluita, en la seva trinxera. Que no hi ha ningú problema en parlar-ho. Ara, jo, defendent el que vos he parlat de l'Estatut, perquè pensem que n'hi ha que ser coherents en això, m'agrada o no m'agrada, i ells en la Real Acadèmia. No és qüestió de cedir, és qüestió de deixar-la damunt de la taula i tocar-la quan toque tocar-ho. Tema la llengua està ahí, muy bien, és primordial, és algo identitari, és algo que alguns valencians ho senten com a propi, muy bien, però jo també sent com a propi un sistema productiu econòmic diferent del resto d'Espanya i molt personal en tota Europa, que s'ha destrossat. S'ha destrossat perquè ha hagut uns interessos molt ben dirigits per eliminar-lo i exterminar-lo, i s'han fet en ell. Entonces jo preferisc tots aquests esforços recuperar aquesta economia, ese motor econòmic que torna a ficar-se en marxa, i després, quan ja tinguem les quotes de poder, que les tindrem, i arribarà un punt en què ja, després de tantes hòsties, els valencians arribem a un punt de coneixement i de trellat i diguem, tot això una, i quan estiguem en les corts i les corts siguin realment unes corts valencianes, ahir en aquest moment dir-ho. Deixem el tema de la llengua, perquè això va avançant també, ha de usar de sobre i tenim que continuar en altres punts. Jo no vaig a parlar hipotèticament de lo que puguen ocurrir en les eleccions i els pactes que uns se necessiten que els altres, però bueno, evidentment els pactes, pues una cosa més de la política, estan ahí i no se pot obviar, però per a saber per on tira en este cas demòcrates valencians en un futur molt lluntà o molt proper, no ho sabem, que pugui haver algun tipus d'unió puntual en algun lloc, perquè la gent s'aclarisca. Ara mateix la ideologia de demòcrates valencians, valencianísticament parlant, està més prop, per exemple, d'este grup
que estan formant Poble, Unió, Repo, Acció Nacionalista Valenciana, etc., que de Compromís o més proper de Compromís que d'este grup? Ni de Compromís ni de Repo. Sí, vosaltres, sí. Per exemple, imagina't, hipotèticament, arriba un ajuntament, ¿vale? Un ajuntament de X, València, ¿vale? Però no d'aquelles, no? Ara, segueix la Junta de València, resulta que Demòcrates trau un o dos representants que poden formar govern o no govern, ¿vale? Que són la clau del govern, ¿vale? I enfront tenim el Compromís, enfront tenim la Unió de Unió, Repo i companyia, el PP i el PSOE. En què pactaríem? Pues igual no pactem amb ningú i pactem amb tots. És a dir, que és puntualment, què és el que més interessa als valencians? Una proposta que di Compromís, que nosaltres, com a valencianistes, considerem que és pròpia, pactaríem amb ells. Que no, perquè igual afecta a temes culturals o a temes que... pues no pactaríem amb ells. Vull dir-te, la filosofia de Demòcrates és pactar en aquests punts puntuals que siguin beneficiosos pel poble. I t'hi dic poble perquè com la nostra filosofia està anant molt per els municipis, municipalistes, i això és la idea. Pactes puntuals, però, per exemple... No, un gran pacte de govern, no. No, però, per exemple, la ideologia de Compromís la compartiu? No, bé, algunes coses sí, però altres, evidentment, no, si no serien Compromís. O sigui, Compromís té una filosofia que està molt a l'esquerra de lo que sigui el centre de nosaltres de defensant, per molt que se disfracen, o per molt que diguen coses que no són, però tu te'n vas a parles amb la gent de Compromís, en la qual nosaltres tenim molta relació perquè es coneguem, i molts venen, de fet tenim gent que ve de Compromís també, i tot això, i tu dius, mira, si jo fos pensar com tu, estaria en el teu partit, però és que no pense com tu, en algunes coses no les puc compartir, no? Temes de la defensa ultrança de muixarangues i coses, desvirtuar-les del seu àmbit personal i voler fer no, a veure, puntualment tu en el teu poble, si per exemple pensem que n'hi ha que obrir una vereda, o n'hi ha que obrir un carrer, o n'hi ha que fer una defensa d'un col·latge, o n'hi ha que fer, ole, mira, vosaltres ahí es primer sent tu a muerte, ara introduir algun tipus, no, però el mateix faríem en Repo que faríem en el PP, que faríem en el PSOE. Els pactes serien puntuals sempre i quan pensarem que com a partit vegueren que és bo pels valencians o pels montserrateros o pels paterneros, vale, que fora bo pel seu poble. Entonces sí que apoyaríem aquestes propostes, però no un gran pacte de govern, la veritat és que ho descarte. Pep, José Luis, el nostre poble, a pesar de tota, ja sabeu, la corrupció que estem patint, el despilfarro, les retallades, serem capaços en un moment de recuperar la nostra autoestima com a poble? Vull dir, està clar que hem continuat votant cada 4 anys els mateixos que ara ens han dut a aquesta situació. Pot ser, crec, que ja estem obrint els ulls, els valencians estem ja adoptant una altra postura. Serem capaços de recuperar la dignitat com a poble, l'autoestima, i almenys pues, no tornar a caure en el mateix pou de haver votat a aquestes persones que ens han dut a aquesta situació? Són capaços els valencians? Segur que sí. Segur que sí, en aquest cas? Segur que sí. Pues Lluís? El poble valencià va reaccionar. El problema també està que la gent vota molt en clau bipartidista, en el clau nacional. Si no vota al PSOE, vota al PP. El bipartidisme de sempre, no? No busquen una altra opció, perquè a mi m'ha passat, m'han preguntat i m'han comentat, és que si no vota al PP, ¿a qui vota? Ui, pues hi ha molts partits, com per exemple els Demòcrates, o Repo, o Unió, hi ha més partits per ahí. I esa mentalitat la gent encara no la té. Però poquet a poquet, molt lentament, per el que a tots ens agradaria, però jo crec que va i que arriba el moment que hem de recuperar el nostre autoestima. Jo crec que el problema tenim el tenim tots, sí, hem deixat que els mediocres arriben a la política, hem deixat que els més burros, els més sinvergüences, aquells que buscaven enriquiment personal abans que la necessitat de treballar per al poble, arribaren al puesto de govern, i això ens ha desencantat. El que tenim que procurar és que els que estem ara involucrant en temes de política ser dignes de ser-ho, no? I parlar i dir les coses clarament. I quan veig un tio que és un sinvergüenza, que està furtant en el teu poble, que en època de diu, no, n'hi ha recortes, se fica a fer retondes en el teu poble, xato, m'estàs dient que no pots donar diners a famílies desemparades i t'estàs gastant lo de fer retondes per al poble? Estàs gastant, no n'hi ha una casa que podien gastar-la com a centre de dia
i m'estàs dient que no hi ha diners i estàs gastant-lo en fer passacalles i fetes i demés, què passa? I doncs clar, la gent té aquest desapego, però si comencem nosaltres, tots els que estem en aquesta història política del valencianisme, a començar a gastar el trillat i el coneixement i la serietat, i a començar a gastar allò de que la paraula fa l'home, i dir, mira, això no es fa aixina, perquè sabem fer-ho. El problema és que tots sabem fer-ho, però ningú s'ha llançat a fer-ho. Crec que quan la gent veja que realment hi ha un grup de gent desinteressadament col·locant política, que està deixant-se hores de la seva feina i de la seva família i de ser un lliure espapellat per això, i veja que realment n'hi ha una nova classe política que no té res que veure l'anterior, tornarà a tindre ganes. Perquè els valencians som així, no són com les falles. Tu fas una falla molt d'il·lusió i la cremes, però perquè després la tornes a fer amb més ganes, no? Pues és espíritu el que mos té que arrencar ara, les ganes de fer-ho bé, les ganes de dir, miren, vagin-se a casa, no toquen res, vagin-se a casa, ja ho arreglarem vosaltres, però que vegin que el que està dient això és digne de confiança, és digne de crèdit. Ferran, en este cas, home, toca renovar-se, que toca espavilar-se el poble valencià. Sí, que mos espavilem. Evidentment que se tenen que espavilar, però el espavilar és una qüestió simplement de que, jo ho he dit moltes vegades, anem a veure. Per a mi, la missió principal de qualsevol d'aquests partits valencianistes, siguin Poble, Unió, Repo, Acció Nacionalista Valenciana o Demòcrates Valencians, ja dic, discrepàncies lingüístiques a banda, la principal missió és conscienciar al poble del sentiment valencianista. Si no som capaços d'això, vosaltres i vosaltres des d'ací, que vosaltres des d'ací, jo no pertenisc a cap de partit polític, estic apuntat a moltes associacions culturals valencianistes, però a cap de partit polític, però jo tinc un compromís des d'aquests micròfons també d'inculcar a la gent que se sentia en valencià, en alguns casos oblidat, en altres aparcats i en altres que no existís. Si no aconseguim que el sentiment valencianista per lo manco sigui aparegut al d'Extremadura o Astúries, que el té més que vosaltres, però el problema és que diguem autonomies o la Rioja, fija't tu. Si no aconseguim el tindre aquest sentiment de poble que ens falta, ja podem estar així divagant i dient i donant programes i donant la ideologia i el que vulguem, que mai tindrem un partit fort en València que pugui defendre. Estic a 100% per tu, i el problema és que n'he començat a deixar de tindre por de gastar aquestes paraules que l'esquerra, per exemple, o els partits catalanistes s'han agarrat com a pròpies i són nostres. Perquè si ara visc al carrer i dic visc al País Valencià, necessita metatgen d'un color, o visc a la Nació Valenciana, metatgen d'un altre color. O si vaig un dia al GMSI, a les festes, i sent la muixaranca i m'emocione, veig un casteller mirant, este de tal puesto. Per què tinc que deixar jo que altres partits s'expropien de les paraules i els sentiments pròpiament valencianistes? Per què no tinc jo que ser orgullós de valencià i reclamar-los per mi i gastar-los? No sé si m'explique. Crec que una part és important de deixar de tindre por de fer aquestes coses. Pepe, on teniu la seu social, Demòcrates Valencians? Teniu seu pròpia? Sí, en Guillem de Castro, on estava, Castro, sí. On estava Unís per València? En front de la Beneficència. Exacte, en front de la Beneficència. I en 110 pobles esteu implantats? Sí. 110. Bueno, a veure, realment, en un any, nosaltres hem fet molta expansió, no? Moltíssima. Entonces llegan tres fases de implantación. La primera que arribes, te presentes a la gente y digo, hola, muy buenas, soy Pepe. Así arribe yo en esta idea, ¿no? Arribes a colectivos locales, a gente, gente que te quiera, pum, pum, la primera fase. La segunda fase, fas una segunda reunión en la que ahí se han reunido, han parlat, han concretat y tal y cual. Y la tercera fase, en la que tú ya arribes, firmes papers, fas colectivos locales, comienzas a hacer comarcals y demás, ¿no? En ese último estadio, ahora n'hi hauran 33 municipios, 33 municipis deixin allà en firma i tot. En el període anterior, en el que ja s'han fet reunions i estem festejant, no? Un festeig que va bé, estem per ordre de 78-79 municipis. En el primer te podria dir tota València, però no, perquè anem anant en el cotxe, amunt i avall, mos cridem pel telèfon, cridrem. En alguns pobles, com tu comprendràs, vas i dius, estos és que no lliguem, no juguem la mateixa lliga, no? Perquè així no conyo sóc, nosaltres som tolerants, altres no toleren ningú tipus de divergència en el tema lingüístic ni cultural. Entonces diguem, mire, no, els demòcrates parlem, no diguem que no la primera, no? I entonces així n'estem, però vamos, sí que tenim una expansió prou interessant. És que, com jo te diria, el problema bàsic, que en poques paraules és el tindre, o sigui, el convenciment que té molta gent del poble valencià
de que qualsevol partit a nivell nacional o estatal ens pot traure les castanyes del foc. No. Encara estan pensant així a molta gent. Home, nosaltres no ho pensem, però la gent ho pensa quan majoritàriament venen les votacions i es voten. I voten a partits d'àmbit estatal, això està claríssim. I resulta que després es fan les enquestes i el sentiment autonomista en totes les regions o les autonomies d'Espanya, resulta que el més baix és així en València. El percentatge més baix el tenim en València. Clar, perquè pensem que mostrem les castanyes qui no se les va traure mai, que han tingut molta habilitat, tant uns com altres, de portar a l'horta la gent a base de bustes, mentides i enganys. Sí, té tota raó. Pep, Josefina, accepteu la invitació a participar a la taula política valenciana? Home, supercontents. Per supost que sí. Però vens a parlar en qualsevol. Crec que un poc de picant en totes les... Vale. Estigueu atents perquè... Però disposta que isca el tema lingüístic tot altra vegada, eh? Sí, però és un risc, eh? Estigueu atents. Pues abans de seguir els nostres col·legues, anem a breument, perquè ja estem quasi ja fora. Permitid-me la ràpida l'última, perquè això és un programa... Perdó, és un programa valencianista, evidentment. Correcte. Un espai. Però la programació d'esta casa, saps que se mínim en fallera, i jo imagino pues, que tindran molt en compte també al món de la festa en general valenciana i a la fallera en particular, no? Vostè sap que en el meu poble és típic perquè una setmana després de València cremen les falles de Montserrat. Vaja. Eh? Falles se celebren també. Deixa'l dir. Algú de constància també. Que de constància, home. Pues amics, ahir, com a breus, les entitats culturals i cíviques valencianistes realitzarem en Twitter la campanya de denúncia a Escola Valenciana en contra de l'adoctrinament que pateixen els xiques valencians en les seues malnomenades trobades d'escoles en valencià. Arribarem a ser trending topic en València. Donem les gràcies a les entitats culturals i cíviques participants i a totes les persones que ho feren possible. Al respecte dir que, per cert, l'alcalde de Sant Joan d'Alacant, del Partit Popular, ha dit que està a favor de la catalanització de la cultura valenciana, el del Partit Popular. Ah, va dir això? Sí. És que la cara dura, no té límits, no coneix la vergonya, la cara dura. I és però el Partit Popular, entonces que de constància que la gent traga les seves pròpies conclusions. Que fort. Lo Rapenat mos convida el dilluns 14 d'abril a les 7 de la vesprà a la conferència del seu foro d'opinió en la seu del carrer Trinquer de Cavallers 9 de la ciutat de València, que durà com a títol La sanitat valenciana, una qüestió de vida o muerte. I la setmana que ve no tindrem programa, pues, va ser Pasqües, precisament. Però al següent programa rebrem la visita d'Enric Esteve i Fernando Millán, que són president i director del foro d'opinió de Lo Rapenat, respectivament. O sigui que en aquest cas no la podeu perdre perquè estarà molt interessant. I per la meva part, pues al respecte, abans de despedir, sí? Amic Àlex, vaig a fer-te un prec, a veure si jo també, com a membre de la plataforma, que també s'ha sumat, vaig apuntar i demés, pues que la plataforma fa un escrit formal a la direcció del PP, explicant el que opina este home del Sant Joan, i a veure quina resposta n'hi ha. Si responen que estan d'acord amb ell, així ho direm clarament, perquè tots sàpien per on va l'assumpte. Que no, tampoc està mal que se lleven la careta, si se la lleven, això que guanyarem els valencians. Però jo faria aquesta gestió. Hem contactat amb ells, Ferran. Hem contactat i és també el desconeixement. És el desconeixement que n'hi ha en Alacant en este tema, no? S'han presentat fotos on apareixen en banderes que no són les valencianes, bueno, pues, i les banderes en estrenes. Tot això, el PP, claro, què opina d'això? És el que volem saber. Claro, se li fa un escrit a veure, perquè segur que li contestaran. Però si no contesten, és una manca d'ells també. És una manca d'ells, però l'obligació nostra jo crec que és el valencianisme té que fer una queixa formal davant de els altos mandos del partit del carrer Quart. Però a veure què diuen. Si diuen algo, entonces rebatirem o no rebatirem, o estarem d'acord. I si no diuen res, és que se fan... Com se diu? Que el que no diu res és... Còmplice. Còmplice i compartir. Calla, otorga. Que quede clar. Pep, Josep Lluís, ha sigut un plaer, ja se mos ha tirat el temps amunt, però ha sigut un plaer rebre-vos. Ara mos per acceptar la vostra... Representants de Demòcrates Valencians, vos tornem a veure pronte, la taula política valencianista, d'acord? Muy bien. Un plaer i gràcies per haver vingut avui. Vosaltres també. Moltíssimes gràcies. Pues Ferran, moltíssimes gràcies també. Gràcies també, antes de despedir-me, perquè a lo millor ha sigut una miqueta dur en els companys de Demòcrates Valencians, demòcrates valencians, però així a mi me diuen el punxo set, jo tinc que
portar la veu de la gent, el que me transmitís el poble, però bueno, que hi ha molta sort que, i que fa falta pues, molts valencianistes per a treure avant la nostra nacionalitat, la nostra, bueno, és que dir comunitat me sona un poc impersonal, sí, però ja, bueno, però mira, la nostra terra, vamos. Pues moltíssimes gràcies, espectadors, oients, gràcies una setmana més i vos passem a publicitat. Fins dins de 2 setmanes, passeu bones festes de Pasqua. Gràcies.